Ens esperen Míriam i Joel a Morella i sembla que porten alguna cosa entre mans. Amb un cabestre a la mà, el que volen fer és lligar els cavalls per a veure'ls de prop. Ho aconseguiran? No, no és el dia. Us hem encantat, ja. Ara sí. Ens ha costat. Sí, bueno, costa. Normalment els acorralem o els tanquem a algun pati o això, i sí que se deixen. I hi ha vegades que el monte, pues, depèn, hi ha dies que no te'ls pots traure de damunt, i hi ha dies que... Però, bueno, la majoria els agarrem tots, els encabestrem tots, i perquè els, moltes vegades, per canviar els de lloc, els carreguem a... Unes vegades els fem a peu, però algunes vegades els carreguem a remolque, vull dir, ells estan prou acostumbrades, així, perquè pues, al mig del monte això és... Hi ha dies de tot. Mira, jo te vull encabestrar. Jo te dono tacos, però tu me dices ficar-te a sopa el morrete. Jo, mira, però els tacos estan així, eh? La corda pel coll. Ja ho he intentat, però cada vegada que veu la corda pel coll, se me fica farruquillo. Mira, veus? I és... Però el sac el segueix que ho tenim jo, eh? Ja vindràs, ja. Estàs intentant comprar-lo? Sí, l'estic sobornant al coll. Perquè si no, no vindrien, ells tenen mitja la gana i no... I no tenen... No, això és una golosina. Més que res, perquè no siguen salvatges, sinó que seria... Així hauríem de fer la rapa de bestes per poder agarrar-los. Va bé que ho vaig fer, perquè així pues, ja no perden el costum de... Claro. I és que són animals que no... A lo millor venim, mirem que tenen aigua, estan bé, no tenen cap d'això... Els potros, mos girem de cul i molarem. No, no solem... I solen fer la seva vida... Vine, que tinc. Quatre, l'altre, eh? Ara, quan veurà la corda blanca... Vale, vale, vale. Ara que he encertat, perquè està super recordellat. Vale, vale, vale. Molt pito. I ara està tan recordellat. Sí, ho he encertat. Una vegada el aconseguissis agarrar, normalment ja se deixa agarrar sempre. Si tu tenies ganes, de vindre. Però... I al nostre protagonista, com li diuen? Doncs pues ell va vindre de Cantàbia i vam dudar en tres noms i ara no me puc recordar. És que li volíem ficar... Ojo, vale, que no te diuen res, aquestes dones. Li volíem ficar Revilla, però al final... I n'hi havia un altre nom que diu Revilla, que m'ha fet molta il·lusió i no sé com vam quedar amb ton pare. De quina raça són els cavalls? Són tots de raça percherona. Són cavalls ja bastant... d'una estatura bastant gran. Solen ser cavalls de pota grossa, sobretot la part catxa. Estos és el que són prou... Són bastant rústics, aquesta espècie, i aguanten molt bé. Nosaltres, de fet, a les nevades i això la passen al monte i se resguarden baix les carrasques i se busquen el mitjà. No... A lo millor podem patir un poc més pels potros perquè són més innocents, no? Però els cavalls són molt intel·ligents i ja no... No, són molt forts. Este és un... Bueno, és el cemental que tenim, que és prou jove, i mira, se pot comprendre perquè el xic li està canviant les dents. Vale, vale. Ai, no vols ensenyar-les perquè estàs brutes? Vale. Mira, ensenyar-les un poquet. I s'estic canviant les dents perquè sóc jove. Normalment els cavalls acaben de canviar totes les dents sobre els 7 anys, però este, pues, dos anyets, dos, tres... Per ahí va. És l'única manera de saber la seva edat? Hasta que canvien totes les dents, hasta que no les canvien totes, te pots orientar l'edat més o menys. Una vegada canvien les dents, te poden dir que té 11 i tindrem 14, li poden dir que tenen 14 i tindrem... Passa que això sí que ha passat un poc a la història, perquè ara com tenen que anar tots identificats claro. Individualment... La fecha, la data de naixement, l'any, se sap ja... segur. I l'egua, quan se'n té? Este, pues, suposo que ja tindrem totes les dents. Ja veus? Que superdents. Ja, canvia. Tampoc no les té molt, molt llargues, encara. No. Tampoc, la veritat, que tampoc no ho sé diferenciar com a barbaritat de bé. Però sí, però bueno. Respecte al cavall. Tenen bona dentadura. Sí, sí, sí. I si te peguen un mos fa un mal de upa. A més, arrasen, vull dir... Tenen la dent perquè ells arrasen per pasturar, doncs tenen que tindre... Tenen que tindre bona dentadura. I ha acabat la nostra lliçó de whip? Sí, ara ja els soltarem i... Bueno, anirem. Que m'esturen. Tenen ganes de marxar. Tenen ganes de marxar, ja. Vinga.
Espera. Hala. En aquest cas, soltem-los. Gràcies per vindre a ser amb nosaltres. Ja te'n pots anar. Sí. Adeu. Adeu. Adeu.